Aquesta època de l'any l'exposició solar augmenta considerablement perquè moltes de les activitats que fem són a l'aire lliure. Per això és important aprendre a protegir-nos de les radiacions solars. Sabíeu que podem protegir-nos i broncejar-nos menjant? Avui descobrim quina protecció podem trobar al plat. A l'estiu hem d'estar protegits tot el temps, fins i tot quan hi ha núvols. Podem potenciar aquesta funció, aquesta protecció gitant. Hem de buscar totes aquestes verdures i fruites que tenen color taronja, color groc o color vermell. Tenim un exemple d'un plat que ens podria servir per protegir-nos del sol. Una sopa. Quins ingredients té? Doncs és una sopa de pastanaga, taronja i gengibre. Per exemple, doncs tenim vitamines de la taronja i tenim els betacarotens de la pastanaga. ¿Vale? Bueno, aquesta, el que té d'interessant és la quantitat de vitamina E que porta. ¿Vale? La vitamina E que fa? És interessant per evitar l'oxidació de la melanina, que és aquesta substància que genera els melanocitos, que eren aquestes cèl·lules de la pell. És un gran antioxidant. Llavors tenim el salmó salvatge, tenim el bocat que també té aquesta vitamina E i després bueno, unes fulles verdes per acompanyar perfecte i una mica de poma. Ara tenim dos sucs. Aquests dos sucs serien ideals per hidratar-nos, però també les verdures o les fruites que porten ens poden protegir del sol. Què contenen? Aquesta, per exemple, que és més taronja, porta pastanaga, porta pinya i porta mango. Perfecte, betacarotenos a tope. ¿Vale? I aquesta altra doncs, té espinacas, té una part verd, té mango també i té una mica de poma. O sigui, són sucs perfectes per estar ben hidratats i amb substàncies antioxidants. Sí, és important que sempre tinguin un component vegetal, perquè si no el sucre de la fruita pujaria molt el sucre en sang. Si hem estat moltes hores exposats al sol, un aftersun natural que puguem trobar en un plat o que ens puguem aplicar directament a la pell per hidratar-la, quina seria? Bueno, ideal, doncs, un bon tall de fruita rica en aigua, meló i síndria, per exemple. Un bon got de gazpacho, perfecte seria. Una bona llimonada, per exemple. Tenim aigua i tenim vitamines de la llimona. Perfecte.